La presidenta de l'Alzheimer Catalunya Fundació va oferir ahir una conferència a l'Espai Cultural Cal Marquès de Camprodon sota el títol Paraules que es veuen. Eulàlia Cucurella va parlar de la malaltia, els primers símptomes del deteriorament i la comunicació amb les persones afectades per poder reflexionar sobre els sentiments i les vivències que genera l'Alzheimer en els usuaris i les persones que els cuiden. Llavors, treballarem molt tot el que és la comunicació no verbal, que és més del 80% de les nostres relacions humanes. Per això hem posat el títol Paraules que es veuen, perquè ho veiem en les mirades, en els gestos, en els tons de veu, tota aquesta sèrie de qüestions. L'Associació de Dones de la Vall de Camprodon van ser les encarregades d'organitzar la trobada amb la voluntat de proporcionar eines bàsiques de comunicació per oferir una atenció centrada en la persona i entendre el seu deteriorament cognitiu, sempre sense perdre la referència de com havien estat aquests pacients abans de la malaltia. Eines que també s'han aplicat durant el confinament, un període complicat i del qual Cucurella en va fer menció. Hem treballat donant suport a professionals, donant suport sobretot a familiars i a persones que tenen la malaltia però que encara tenen la consciència. Doncs penjant a la web exercicis per fer, situacions, telefonant-los amb els mitjans que hem pogut, anant-los a visitar. Vull dir que ha estat dificilíssim trobar mascaretes, gel hidroalcohòlic, sobretot al principi, ha estat duríssim perquè no estem considerats sanitaris, evidentment, i a més som una entitat tutelar. Tot i les dificultats derivades de la pandèmia, la Fundació ha seguit oferint el seu suport a persones afectades per la malaltia i als seus familiars o cuidadors, perquè la comunicació no verbal en els pacients d'Alzheimer, segons la presidenta de l'entitat, és una eina fonamental per al seu desenvolupament.